perquè vol aprofitar el partit d'esta nit per agafar ritme després de la lesió i per a reivindicar-se ell i l'equip davant tot Europa amb una victòria. És un partit on tota la gent va estar pendent, doncs hem de salir de Champions demostrant que tenim qualitat i que podem tornar a jugar les pròximes competicions, no? Un Milmar que esta nit vol retrobar-se amb el gol i sobretot que l'equip done la seva millor versió per a guanyar confiança per a la Lliga. La gent ja està un poc desconfiada i el que puc dir és que nosaltres hem de mirar la cara un a l'altre i recordar que els jugadors que estem aquí són quasi tots els que estaven en el passat, entonces qualitat tenim. Qualitat que ja va demostrar la temporada passada quan li va marcar el Nàpols al Madrigal en l'Europa League. Un encert que vol repetir esta nit. Muchas gracias, ¿no? De poder volver a marcar goles, ya que estoy volviendo a jugar.